Recordeu fer la revisió abans de marxar de vacances, per no tindre cap problema, cap imprevist, i aquí al taller Pardiñes estarem encantats d'atendre-ho. Doncs ja sabeu que també us donem bons consells per sortir de casa i anar ben preparats. Heu de vigilar el cotxe, passar una bona revisió, i Tallers Pardiñes ens ha fet una classe magistral de tot el que s'ha de revisar. Ja sabeu que durant tota aquesta tarda al Cafeïna el que fem és escoltar música amb el grup entre nosaltres que ens acompanyen. Què tal, nois? Ja estem a la recta final, eh? Molt bé, com a casa, escolta. No, nosaltres encantats, que avui doncs accediu a aquesta invitació i compartim amb nosaltres, nosaltres entre nosaltres. Hosti, per què us vau ficar aquest nom? Una mica enrevessat, no, a l'hora de jugar, per què? Per què? Perquè surt molt donat, eh? La música entre nosaltres i tal, entre nosaltres i... I com ens diem? Doncs entre nosaltres. Bàsicament. I entre tres, som tres, entre nosaltres, tres. Sí, sí, sí. Molt volat, molt volat. Surt molt aquesta paraula, i més quan... És veritat, eh? I dius, oi, aquí tota l'estona, sí, ho ha saltat. Àngels, hola. Bona tarda. Molt bona tarda. Com teniu, bona Marta? Doncs pues de vacances. Ella, jo la setmana que ve, també. Tu rai, sí, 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 també. Tu ja has fet una jo part. Jo ja he fet una i me queda una altra, o sigui que encara tinc la meitat per fer, però bueno, ella està descansant ara. Molt bé. Bé, nois, l'Àngels és que habitualment ve la Marta, que és la companya, i el que fem és fer un repàs de totes les promocions, de tot el que podem aconseguir amb el diari Segre, amb Cercle. Per cert, que aquesta setmana farem un especial Cercle. Farem un especial amb la Núria Martínez, que és una cerclaire, que segur que ens està veient ara, perquè sempre mira el programa, i doncs explicarem totes les promocions que hem anat fent al llarg de tot aquest temps, i ella n'ha estat una de les protagonistes i vindrà i ens explicarà com està la seva experiència de participar en totes les promocions que hem anat engegant. Vosaltres coneixeu Cercle? Podeu contestar la veritat, perquè a partir d'ara ja el coneixereu, vull dir que... Sincerament no. No coneixeu Cercle? Explica'ls què és Cercle. És un espai que nosaltres oferim al diari, en el qual tots els nostres lectors i tothom que ens vegi a través del Cafeïna i per la ràdio també, doncs pot participar. Participar com? Doncs enviant-nos fotos, enviant-nos, ara estem demanant que ens envien ressenyes de llibres, que ens envien, bueno, el seu racó preferit de la seva ciutat, el que vulguin. Nosaltres tot això ho anem recopilant, ho anem publicant al diari i a més també ho ensenyem a la televisió. És un espai obert per tots els telespectadors i per tots els lectors del diari Segre. I podeu ser cerclaires? Molt bé. No hi ha carnet encara. Ui, sí, perquè la Núria ens ho reclamarà. Volem el carnet. Sempre que hem fet alguna trobada de cerclaires o ha tingut l'oportunitat, ella sempre diu, reclama que ella vol un carnet de cerclaire. Sí. I a veure... Pues, encara no el tenim, però bueno, suposo que algun dia la seva reivindicació farà la realitat, no? Sí. Molt bé. Esperem. Àngels, què ens portes avui? Doncs pues mira, avui us ho porto tot jo, perquè clar, la Marta m'ha deixat sola, m'ha deixat molta feina per fer... Tenim un participa i guanya obert, que és aquest que us comentava, del llibre de l'estiu. Sabem que molta gent aprofita l'estiu per a llegir llibres, és una afició que tenen que potser doncs, durant la resta de l'any no tens tant temps per a dur-la a terme. Llavors hem demanat a la gent que ens recomani quin llibre de l'estiu els hi agradaria que l'altra gent llegís també, perquè l'han trobat molt xulo, perquè l'han trobat molt emocionant, etcètera, etcètera. La contesta molt còmodes, anem a ficar-nos amb un compromís. Vinga, recomanacions de llibres. Nois, per aquest estiu, tu, per exemple, per viatjar, demà que marxes tantes hores amb avió, te'n portes algun llibre? Clar, jo ara estic molt ficat amb el tema de Colòmbia, no? I estic llegint unes biografies de guerrillers i gent que està ficada amb el tema més de Colòmbia, no? Tot el conflicte que hi ha amb les guerrilles. Molt bé, per entendre una mica... Per entendre el que està passant allà, no? Perquè ens arriben informacions i a vegades doncs, has de discriminar què és el que és cert i el que doncs, és invenció. Òscar. Però jo estic llegint casualment un ara, que es diu Montgroc, d'Albert Espinosa. Diu que bé que m'ho has preguntat. Sí, perquè jo no acabo de llegir gaire. Ho anava a dir ara, no? Me costa molt, dic que jo sempre dic que no sé llegir, perquè em costa molt ficar-me a llegir. Casualment ara doncs, m'he aficionat amb un, que està molt bé, que és... I aquest seria el que tu recomanaries? Jo recomanaria aquest, sí, perquè explica... És l'experiència d'Albert Espinosa, és el que va fer quarta, planta quarta, em sembla, que és com tenir un càncer, aquest noi. Sí, sí. I explica com aprendre a viure la vida des de l'experiència aquella, però no des de l'experiència dramàtica, sinó de l'experiència positiva, depèn de les coses i utilitzar-les. Super bo. Molt bé, molt bé l'adaptació. Jordi? Doncs jo faig un canvi amb un clàssic de gairebé, que és Els Pilars de la Terra. Ah, molt bé. Que ho llegi fa un parell d'anys i que m'agrada molt. Sí, a mi també m'agrada molt. I és un totxo de llibre, però que quan ja has passat les primeres 100 pàgines... Enganxa, ja t'enganxa. Són aquests llibres els que els has de donar 100 pàgines de... Sí, li has de donar segur, eh? Jo ho recomano. Perquè la història, a més, està molt ben narrada, molt descriptiva, l'època m'agrada molt. També perquè és molt negre, fosca i llums, entre la foscor i la llum, no? La barreja aquesta.
Si poguéssim captar aquelles olors, sí, també no serien gaire agradables, no? Però per situar-nos, Segurament serien molt desagradables, no estaríem acostumats, segurament. Sí, sí, les ungles, tot, sí, sí, seria una altra història. Pues els nostres no havies fet mai un cercle així, eh? No, perfecte, en directe, això és el que ens agrada, a veure si ho fem més sovint. Doncs els nostres lectors ens recomanen El corredor de fondo, que ens l'envia l'Anna Bonastre de Tàrrega, i diu que és una novel·la gay, molt xula i que t'enganxa fins al final. Diu que té moments d'emoció, de tristesa, de patiment i d'alegria, i que és realment molt bona. Molt bé. La primera que ens han recomanat. La segona, El temps a temps, que és un llibre d'Alfred Rodríguez Picó. Bueno, pel títol ja més o menys ja era això. Llavors diu, perquè... L'he elegit, l'Edgar Aldana, de fet, que també és un cercle aire habitual. Sí, és veritat, l'Edgar Aldana és a mi un munt de fotos. Diu Ars d'Urgell, i ens diu, la primera perquè m'encanta la meteorologia, i la segona perquè ens pot servir per consultar alguna petita cosa sobre quins núvols són, etcètera. O sigui que parla, suposo que en termes que tothom entén, de la meteorologia i de coses que a vegades ens expliquen els meteoròlegs i que no acabem d'entendre bé, doncs aquí, de forma planera, ens ho explica l'Alfred Rodríguez Picó. Un altre llibre, en dic quatre, La infermera de Brunet, que ens l'envia Daniel Gros Esteban, i és un llibre de Manuel Maristany, i és la història d'una família del bàndol dels nacionals al llarg de la Guerra Civil. Llavors diu que li sembla molt original aquesta història que està explicada des de l'altre costat. Molt bé. Vale? Mm-hmm. I per últim, el darrer que us porto... No, hi ha recursos. Habitualment venen les dues i mentre parla una l'altra ja es prepara. Avui massa coses. Sí. Les veus del Pamano, que aquest és un llibre que van fer una sèrie a TV3 en la qual s'inspirava en aquest llibre, i sempre es diu que si la pel·lícula és xula el llibre és millor, i diu que la pel·lícula li va agradar molt i que el llibre doncs que també és molt maco. Jo dic al revés, m'agrada més el llibre que la pel·lícula. Us l'heu llegit algú aquí? No, jo no, però hem de reconèixer que quan es fan sèries o pel·lícules jo... El llibre sempre surt guanyador, eh? Que és difícil, eh? O no, Òscar? Costa que costa, però bueno, si costa la penya, eh? Costa condensar, pues sí, per exemple, un llibre té 500 o 1.000 pàgines, condensar-lo en dues hores de pel·lícula o en una hora i mitja. O en una mitja, sí senyora. Llavors, bé, la gent que s'estigui llegint un llibre o que vulgui recomanar un llibre, cerclecaragolsegre.com. Tenen temps fins al 27 d'agost, o sigui, encara tenen quasi bé tot l'estiu. I entre tots els que ens facin arribar la seva recomanació, ells també podrien participar perquè ens han fet la seva. Sí. Doncs entre tots sortejarem dos caps de setmana per al guanyador i per als seus amics dels bungalows del càmping Alta Ribagorça, a Bonança, a prop de la Seu d'Urgell. Perdó, del Pont de Suert. Molt bé. El premi no està malament. Mira, imagineu-vos, vosaltres ho tindríeu fàcil. I tant. Tres? Sí. Amb les vostres...